A la Biblioteca Municipal Ateneu d'Esparreguera, una nova exposició dedicada als antics oficis d'Esparreguera. Aquesta vegada, el tema són els adobadors i els ataconadors, és a dir, les persones que adobaven coses malmeses i els sabaters que es dedicaven a adobar calçat. L'exposició romandrà oberta en horari de costum del dilluns 4 fins al dissabte 30 de gener del 2016. Com sempre, tothom convidat a visitar-la.